Hem presentat el segon circuit cultural provincial de la Diputació de Castelló, un circuit dotat en 400.000 euros que farà que 121 pobles de la nostra província aculguen a les seues instal·lacions 152 representacions de les companyies de la província de Castelló que se van presentar a la convocatòria. Per a la Diputació de Castelló era fonamental tirar endavant aquest circuit cultural. Vam dir que arribava per a quedar-se i en esta segona edició ho demostrem. Nosaltres entenem que la cultura és també un servei essencial per als nostres municipis, que donar serveis a la gent que viu en tots els nostres pobles implica també donar un servei cultural. I des d'aquesta idea naix el circuit cultural de la Diputació. És la seva segona edició i durà pràcticament a tots els pobles de la província, més del 90%, un espectacle artístic de professionals de qualitat. La Diputació de Castelló pensa en els seus pobles, pensa en els pobles de l'interior i també en l'àmbit cultural.